i han sortit problemes tècnics i jurídics i m'ha dit que s'ha hagut de quedar per resoldre'ls i que l'exposéssim. De tota manera jo dic que l'exposaré avui, però que ha de presentar la seva ponència algun dia en alguna conferència que farem a posteriori, perquè també ell com a lingüista i és el curador lingüístic de l'edició del Lazarillo de Tormes en català que va editar l'Orteu fa uns anys, i a través de les seves observacions lingüístiques es pot veure realment que el Lazarillo és una traducció, o sigui, és una traducció d'un original perdut, i amb això el que espero que poguéssim tenir clar és que la lletra d'en Colom, aquesta famosa lletra que envia els Reis en Sanchis i en Sant Àngel, es pugui demostrar també lingüísticament que és una traducció d'un original perdut. Ell no és aquí avui, però sí que hi ha en Ramon Serrano, i en Ramon Serrano ens parlarà d'un tema tan fascinant com és la relació entre el plus ultra, aquest lema que gairebé forma part, no? I dels destins de l'Espanya profunda, del feixisme i de l'Espanya imperial, doncs potser no és tant d'espanyol o castellà i potser té alguna cosa a veure amb la corona catalana i la descoberta d'Amèrica. En Ramon Serrano ens parlarà de la relació entre el plus ultra, la corona catalana i el nou món. Bon dia a tothom, espero ser molt clar i molt entenedor. Mira, Carles I va ser la primera persona que va crear aquest lema. Més? No, me'l menjaré. L'any 1515, quan va arribar a la majoria d'edat, i encara li faltaven un parell d'anyets, o sigui, aproximadament per venir a la primera sol. La persona que va descobrir el que significava va ser un professor americà que es deia Rosenthal i va deduir que el plus ultra, que vol dir més enllà, havia de ser la contraposició d'un lema anterior que era el non terrae plus ultra, no hi ha terra més enllà. Aquest lema venia de la mitologia romana i creia que més enllà de les dues columnes que volés posar al Estret de Gibraltar no hi havia res, ni terra ni mar navegable. Dit d'una altra manera, més enllà del Mediterrani s'acaba el bon conegut i per conèixer. Aleshores, si en Carles I l'adopta és perquè primer sabia que un dels seus dos regnes peninsulars havia travessat aquest portal, travessant l'Atlàntic fins a arribar al Nou Món. Aleshores hem de tenir clar que aquest lema és sinònim de descobriment d'Amèrica i a partir d'aquí, mitjançant les monedes, veurem on està el plus ultra, si el trobem a les monedes catalanes o a les monedes castellanes. Aleshores, primer diguem que en Carles I va encunyar monedes en dos formats. Un és a nom de Joana i Carles, sistema que val tant a la corona castellana com a la catalana, i l'altre a nom exclusiu d'en Carles, sistema exclusiu de la corona catalana. Del primer grup, a nom de Joana i Carles, només tenim una moneda, que és aquesta que veiem aquí, és amb seca de Barcelona, és per tant una moneda molt aclaridora, perquè tenim aquí el plus ultra, el Bastirona Rex Aragon, em penso que diu, i per mi és la primera moneda que es fa a la península ibèrica amb el plus ultra, i és seca de Barcelona. I per tant, i concorda, si fas la segona, jo penso que ha de ser aquesta és la mateixa, sin fecha, pieza única, ha de valer un dineral, evidentment, i aquí tenim aquesta altra de Saragossa, on també veiem, si tires en... Bueno, de moment veiem aquesta. Mireu que el rei aquí té el rostre juvenil, és dels primers anys, jo crec que coincideix amb la seva primera estada aquí a la península, quan s'està 2 o 3 anys dintre la corona catalana o aragonesa, i bàsicament s'està a Barcelona i Aragó, i coincidència, o sigui, Barcelona i a Saragossa, perdó. Tenim aquestes dues monedes, aquesta que és peça única i la que hem vist abans, que també és peça única. Ha de ser dels primers anys, i això és important perquè ens crea un precedent claríssim de cara a les monedes que farà Amèrica. Bueno, anem tirant, estem nerviosets, però ho anem fent. Què més? La de 4 tocats, rostre juvenil, pum-pum, molt bé. Aleshores, del segon grup tenim bastantes més monedes. El segon grup és a nom d'en Carles, sempre és moneda catalana. Quan feia moneda només el seu nom, per pebrot, sempre és moneda catalana.
Aleshores, aquí tenim primer un grupet de 3 monedes que es van encunyar per l'expedició de Tunis del 1535. És important també perquè l'expedició aquesta, com diu el Jordi en un dels seus articles, va portar uns 6 o 7 anys preparar-la. Per tant, aquesta moneda, molt possiblement aquestes monedes poden ser del 35 segur que no, perquè estan fetes per costejar l'expedició del 34, del 32, del 28, del 29, són per tant també anteriors, i després ja sabeu per què vaig dient això, anteriors a les primeres seques americanes. Aquesta és una moneda d'un diner de millor. Aquesta actualment en Crusafont diu que no és de Barcelona, que és del regne de Nàpols, i si us fixeu la creu, aquesta creu en diuen creu patent, i és una creu molt clàssica de Nàpols, però és igual perquè seguim estant en corona catalana, per tant ens va bé. I ara les dues properes, les dues següents, és moneda de mig real i passa la propera, i moneda d'un real. I aquí, en Crusafont, m'he deixat el paper, tinc un paper allà, on em va dir, us espereu un moment perquè crec que és interessant llegir això. Aquesta creu potents és la que dona origen a la creu de Jerusalem, impel·lint les 4 llagues de Jesucrist. O sigui, és una creu que porta un blat en les puntes i es diu creu potents, i és la creu que després serà l'anomenada creu de Jerusalem. Li vaig enviar un correu perquè ell té un llibre molt bo que és el Catàleg General de la Moneda Catalana, i la moneda anterior doncs veia que estava a Nàpols i li vaig escriure, em va dir sí, és que crec que ara és de Nàpols, però aquestes dues ara ell diu que són castellanes, i jo dic que això no pot ser. Ell em diu, pel que fa a les monedes de l'expedició de Tunis hi ha opinions per tots els gustos. És cert que es van reunir els equips de diferents tallers monetaris espanyols a Barcelona per batre abundantment per l'expedició de Tunis, però no és moneda catalana sinó castellana feta a Barcelona. De totes maneres, hi ha molta discussió amb aquestes monedes i el tema de la missió de Tunis no l'ha estudiat ningú en profunditat. Això sí, les monedes existeixen. Jo crec que bàsicament no poden ser castellanes simplement perquè diu Carolus Imperator. Vull dir, si estan a nom de Carles, segur són monedes catalanes i estan fetes a Barcelona per l'expedició de Tunis, que sortirà de Barcelona, han de ser monedes catalanes i són per tant 2 exemples més de moneda catalana amb el plus ultra. De monedes castellanes, res, ni rastre, res de res. Seguim. Aleshores arribem a Nàpols. A Nàpols tenim més exemples. Més passant. Sí, aquestes són de mala qualitat, endavant. Poca qualitat. Això és una cinquina, és una moneda de plata. Hi havia 2 seques, seca de Nàpols i seca de l'Àquila, també de Nàpols. Són 2 exemples i a més amb les seves variants, que si tires endavant em penso que ho diu. No, veus aquí, 4, si ho veieu, 42, 12, semblant, lletra clara, tot això són variants. Ara tirem endavant. Aquesta és l'altra, és la de l'Àquila, tira endavant, que veurem també que em penso que té... No, aquesta no té variants, només és una única peça. O sigui, ja hem dit, doncs, les cinquines, i encara hi ha una altra moneda, que són el cavall, moneda d'un cavall, també veieu amb la creu patent típica de Nàpols, i aquí veieu l'explicació, amb el plus ultra, columnes d'Hèrcules, tot plegat, endavant, un altre tipus de cavall, i finalment ens queden les monedes de Sicília, penso que ara arribarem, això és l'explicació de la moneda anterior, i aquesta ha de ser una moneda d'un pitxol, que això és un diner de coure de Sicília, també amb el plus ultra, però veieu que sempre estem en regnes mediterranis de la corona catalana, o sigui, no sortim de l'àmbit català. Aleshores, si recapitulem, veiem que tenim la de 4 ducats, una, les 3 per l'expedició de Tunis són 4, després tenim les cinquines, 5, els cavalls 6, i els pitxols 7 tipus de moneda, o sigui 7 a 0 amb les monedes castellanes, 7 a 0, castellanes 0. I aleshores arribem aquí a la moneda que podem dir una mica més polèmica, perquè aquí surten les torres i els lleons. Això són les primeres emissions americanes, que van ser monedes, penso que n'hi havia de mig ral, d'un ral, de 2, de 3, de 4,
Les primeres emissions són del 1537 a Mèxic i, com us dic, porten les torres i els lleons. En canvi, hi ha un fet molt curiós a la llegenda, que en lloc de respectar l'ordre que ell, si hagués estat una moneda castellana, hauria de respectar l'ordre que sempre hi havia a Castella, que era Joana per davant de Carles, perquè el 1518 li fan firmar un document, ell es veu un poc o molt obligat a reconèixer que ha de sortir tota documentació oficial sempre juntament amb la seva mare i darrere d'ella. I en canvi aquí ens fa un canvi i ens posa Carolus, ell Joana, bueno, sempre les monedes americanes, ell per davant de la mare. I aleshores això em penso és una subtil referència, clara referència a la corona catalana, on podia encunyar només el seu nom passant absolutament de la seva mare. Vull dir, aquest canvi ha de ser per alguna cosa. I a l'altra banda tenim el plus ultra, que ells poden dir, bueno, torres i lleons a l'anvers, plus ultra al revers, bueno, el plus ultra és castellà. Doncs no, perquè ja teníem tots aquests precedents que us he dit abans, i sobretot les de l'expedició de Tunis són anteriors. La més anterior de totes, la de 4 ducats. I això què vol dir? Que quan veiem plus ultra hem de pensar forçosament en corona catalana. Per tant, aquesta moneda no és una moneda purament castellana. Ja, evidentment, torres i lleons, és evident que en aquesta època, el 1537, els castellans ja han entrat en els assumptes catalans, peninsulars, americans, europeus, el que vulgueu, però que no és una moneda només castellana. Hi ha aquí també, jo penso, rastres claríssims catalans, i que tenim els precedents catalans mediterranis i peninsulars. I per tant, penso que una miqueta l'explicació anava per aquí, i després, arribant a aquesta moneda, si se'ns posen tontos i ens diuen no, aquesta moneda és un exemple claríssim, doncs sempre els hi pots dir, i per què no ho vas fer abans d'aquestes emissions o després? Per què mai vas fer una sola moneda amb seca castellana amb el plus ultra? Per què? Doncs jo penso que és claríssim, no? Si tenim clar que va ser el Carles I el que va treure aquest lema, que el plus ultra és un lema que fa referència claríssim al descobriment del Nou Món, claríssim, i que després el tenim representat moltes més vegades a les monedes catalano-aragoneses, vaja, en exclusiva, perquè aquesta última tampoc és castellana, que és una moneda barrejada, em penso que es fa prou entenedor qui va ser el descobridor mitjançant les monedes, qui va ser el que va arribar al Nou Món i qui va ser el descobridor, que va ser la corona catalana. I aquí s'acaba la intervenció. Ja descanso. Leandre, aprofito aquest incís per recordar-vos que tenim obra. Tenim La princesa a l'exili, que és el Pep Banyoles, que és el llibre nou d'aquest any. Hem reeditat el Parell del 42 i tenim els mapes d'Austràlia com a cosa novedosa. Sé que tothom ja té l'obra, però faig referència que ara ve el Cagatió, els Reis, i que de cara als amics, als nens o l'àvia, doncs ho tingueu present perquè són detalls productius i històrics. Leandre. Deixeu-me afegir una anècdota amb tot el que ha fet el Ramon, molt maco i tal, molt interessant. Però aquesta orla que heu vist sobre les columnes ha donat origen al símbol del dòlar, perquè els americans no van voler agafar una moneda anglesa i van agafar el dòlar espanyol d'aquella època, que portava al revers una orla en forma d'S sobre dues columnes. Les dues columnes són les que hi ha al mig del símbol del dòlar. El símbol del dòlar ve d'aquestes monedes que acabeu de veure. És un incís només.